escoltat Octubre de Claret i avui us vinc a fer una ressenya de Camins de llibertat, de Maite Carranza. Aquest llibre va sobre una nena que es diu Alexia, que se'n va a fer a un campament i li ha de fer un favor a la seva àvia. M'agrada molt que la història d'amor entre els tres personatges acabi d'aquesta manera, de la qual acaba, perquè, o sigui, sí que t'ho esperes, però a la vegada, no sé, agrada com tracten el personatge que queda apartat d'aquesta relació. Aquest llibre no només t'explica la història de la protagonista, sinó que també t'explica com ho viu altres persones, els fets que ella està descobrint durant la història. Al final era bastant previsible, perquè durant tota la història ja s'explica com acaba. I igualment m'ha agradat al final, encara que sigui previsible, però molava. Fins aquí la crítica d'avui, espero que us agraïu aquest llibre. Per aquí us deixarem els altres vídeos i espero que mireu tots els vídeos, us agradin i continueu llegint. Adeu!